Mitjançant un codi QR poden visualitzar el vídeo amb llenguatge de signes. Així, poden acostar-se a l'audiovisual, a partir d'ara, les persones amb deficiències auditives. El Museu Arxiu Tomàs Balvell ha col·locat una instal·lació dedicada a elles perquè tothom pugui gaudir plenament de l'exposició. L'audiovisual mostra el procés de producció d'una píndola, des del morter fins a arribar a l'emmagatzematge. Aquest mòdul sensorial està col·locat a l'espai de la farmàcia. Nosaltres la tenim a la zona de la farmàcia perquè som un museu de farmàcia i a la farmàcia Balvell, i una miqueta ens ajuda a explicar el que és el discurs del museu, de la salut, l'elaboració de les píndoles, conjuntament amb el jardí, un jardí de plantes ramalleres, que també és una zona molt tàctil on poden anar-hi discapacitats visuals, poden anar-hi secs, a tocar, a ensumar. A més, anteriorment, el museu ja disposava d'un altre espai per a secs anomenat mirada tàctil, on el text en braille estava situat sobre les lletres de l'alfabet convencional. Això demostra que el Museu de Cardedeu fa un treball constant per l'accessibilitat de les seves exposicions. Intentem treballar amb l'accessibilitat. Tot el museu és accessible. Quan dissenyem una exposició també es tenen molt en compte els espais, que tothom pugui passar-hi, que una cadira de rodes no tingui cap mena de problema. Després, el que són les lectures dels textos a sala, intentem que siguin amb lletres prou grans perquè tothom pugui llegir-ho perfectament, etc. L'equipament cultural disposarà properament d'una instal·lació al jardí on no només intervindrà el tacte, sinó també l'olfacte.